Després de l'aturada de la pandèmia, torna el Parc de Nadal al pavelló municipal de l'Hospitalet de l'Infant. Aquest dilluns, 1 de gener, va ser el dia d'inici d'aquest espai on els infants poden gaudir de diverses activitats. Un primer dia amb una visita molt especial amb els personatges de Disney. És una opció que volem donar als pares i mares d'aquí, principalment del nostre municipi, i persones també que vulguin afegir-se, per donar una opció de recreativa als nens i nenes que estan en aquesta jornada, en aquest espai de minivacances de Nadal. Aquesta iniciativa està organitzada per l'àrea d'esports de l'Ajuntament, que va dirigida a tots els nens i nenes del municipi que volen passar una bona estona gaudint dels diferents inflables i activitats com dibuixar, manualitats, pintar-se la cara, entre d'altres. I durant les tardes, que hi ha més afluència de gent, estan programades activitats d'animació. Destacar que el dimarts, dia 3, hi haurà la visita del Patge Reial. Bueno, l'afluència de gent pinta molt bé. Ja només d'arrencada aquí a l'Hospitalet han vingut 240 persones al voltant. Vandellós ha estat més repartit. I ara, el segon dia, doncs, estem al matí i ja es nota la quantitat de gent que més o menys tindrem durant aquests dies. Cada infant té el seu racó preferit d'aquest Parc de Nadal. La barra que ella gira y tú saltas. Todo, todo. Allò, lo de saltar. Però sobretot s'ho estan passant... ¡Superbien! I n'hi ha que repeteixen, i d'altres és la seva primera vegada. He venido muchas veces. Es el primer año que vengo. Hemos venido más años. L'horari d'aquest espai és de 10 del matí a 1 del migdia i per la tarda de 4 a 8 del vespre. L'últim dia, com a activitat especial, hi haurà animació de dansa amb disco hits per a tothom.